Hola, bona tarda a tothom. Comencem el ple extraordinari. Avui, 4 de maig. Vale, comencem amb... Tenim dos punts a l'ordre del dia. Començaríem pel primer punt, que bueno, ens explicarà la regidora d'Economia, vale, que és l'aprovació inicial del pressupost general de l'Ajuntament de Santa Eulàlia Ronçana i el seu organisme autònom, Set Comunicació, així com les seves bases d'execució i la plantilla de l'exercici 2017. Expliques, Montse? Bueno, bona tarda a tothom. Bé, comentar primer que respecte a l'any passat s'ha incrementat aquest any el pressupost amb un 14,57%. És a dir, l'any passat teníem un pressupost de 7.919.000 i ara tenim un pressupost de 9.072.799. Bàsicament, a grans trets, la diferència és que tenim unes despeses amb inversions de 2.034.000 euros, de les quals 1.400.000 euros ve dotat d'una subvenció de l'ACA, que és el torrent de les Tres Pedres, que és la canalització del clavegueram. Vale. Llavors, en quant als ingressos, destacar també que per el que fa, per exemple, als impostos directes hi ha hagut una congelació d'impostos, els impostos indirectes han disminuït i es produeix un increment bastant interessant amb els ingressos, que són les taxes i preus públics, amb un 19,05%. Però això ve produït perquè tenim una indemnització de 240.000 euros de l'escola Bressol. O sigui, finalment s'ha acabat el tema del judici, ens han indemnitzat amb 240.000 euros i segurament doncs, ja, aquest any ja començarem amb les obres de rehabilitació. Aquest any també hem apostat molt en quant a inversions pel tema dels enllumenats, que és una cosa que creiem que és bastant deficitària aquí a Santa Eulàlia de Ronçana, i destinem 184.000 euros amb recursos propis al tema dels enllumenats. També he de destacar que es demana un préstec de 170.000 euros a Diputació de Barcelona, que és a tipus d'interès zero, pel tema de fer front a el que és el 10% del cost del pas del camí de vianants que es farà i a les indemnitzacions que s'han de pagar, que això s'ha de fer càrrec l'Ajuntament, que ascendeix a uns 89.000 euros, i la resta es destinarà també, com hem dit, a enllumenats, uns 89.000 euros, seria la suma d'aquests 170. En principi, a grans trets, aquest seria el pressupost de l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Ronçana. Llavors tindríem el que és la plantilla de l'Ajuntament, que consta de 26 funcionaris, aquí, 28 places de funcionaris, perdó, i 56 places de personal laboral. No hi ha cap modificació respecte a l'any anterior i es pressuposten totes les places vacants ocupades i les vacants no ocupades. Pel que fa al pressupost de Set Comunicació, puja 80.600 euros, es manté una subvenció, una aportació extra que fa l'Ajuntament a Canal 7 de 11.000 euros i també es farà segurament unes instal·lacions tècniques que pugen 8.000 euros però que estaran supeditades a si hi ha una subvenció directa de Diputació. I en principi això seria una mica a grans trets el que és el resum de pressupost del 2017. Vale, llavors també bueno, faria menció a la memòria que acompanya aquest pressupost. Val? Si un cas faré la lectura de la primera part, val? Que seria els pressupostos generals després d'un any i mig molt intens, on s'ha arribat a reduir el deute un 24% gràcies a la contenció de despesa i al mateix temps treballant i incrementant serveis com pot ser el servei del Porta, màquina netejadora, camins de vianants nous a la zona Sant Cristòfol, els ametllers, espai de fem deures del Rajoler, entre altres coses, entre altres serveis que s'han ampliat. Ara iniciem aquest any, el 2017, amb un pressupost on el govern continua treballant amb la mateixa línia de sanejament de les finances municipals, participació, mobilitat, benestar social, manteniments, ensenyament, medi ambient i en tot el que pugui millorar el benestar de la gent de Santa Eulàlia de Ronçana. Llavors, un punt important d'aquesta memòria és el que crec que s'ha de destacar, és que aquest any el govern està reforçat amb un document d'acord amb línies de treball en el Pla d'Actuació Municipal en àmbits diversos per tirar endavant el nostre programa conjuntament amb el grup d'Independents Esquerra, que s'ha estat treballant ja fa durant molt de temps amb aquest document. Aquest acord no implica l'entrada del govern d'Independents Esquerra, però assegura una estabilitat pressupostària i el que és molt important, que és a projectes a llarg termini. En àmbits de mobilitat, benestar social, participació, conservació, manteniment, medi ambient, ensenyament i promoció del municipi.
Aquest document, tot aquest acord, està adjunt a l'hem adjuntat a la memòria, perquè si, bueno, si algú vol consultar-ho, doncs ja té tota la informació. I també tenim en aquest pla d'acció municipal, que són unes línies molt obertes, sense acabar de definir-ho, però una mica amb sentit d'idees i de compromisos per tirar endavant. També tenim el fet que la iniciativa Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa ja ens ha manifestat que també s'hi vol sumar, val? I de fet ens vol fer també amb alguna aportació que ha matisat amb el tema de, diguéssim, del que són els desnonaments i totes aquestes coses que els implica, bueno, ho diuen molt de primera mà perquè són molt actius i per mirar de millorar aquest document. O sigui, és un document així obert que volem millorar i tot el que sigui per ajudar a tirar endavant el municipi i que tots els ciutadans notin una millora, doncs per nosaltres endavant. I, bueno, i amb aquest compromís i amb els pressupostos que, bueno, que ens ha informat la Montse, bueno, si algú té alguna cosa a dir en el moment. Pere. Bona tarda. Bé, aquests pressupostos, si seguíssim estrictament pels números, estem convençuts que Independents d'Esquerra hagués fet diferents en alguns aspectes, però com hem vingut treballant en aquests últims mesos, nosaltres el que hem prioritzat en aquest cas és no els números estrictes, sinó la projecció que ens poden donar aquests pressupostos al llarg d'aquest any i sobretot dels propers anys. I per tant, doncs, veiem amb molt bona cara, doncs, les intencions que es defensen en els pressupostos, també, però sobretot en els treballs que hem fet aquests mesos, que més o menys es reflecteixen a la memòria. Ens hauria agradat que estiguessin més especificats, però bé, juntant el document que vam fer així molt, molt resumit, doncs, ens sembla que ja deixa clar que aquests pressupostos, segons el nostre criteri, deixaran de banda una tendència de des de fa 6 anys fins ara, doncs, que no ens han semblat que anessin amb la línia que Independents d'Esquerra volia, sinó que van fer un canvi radical fa 6 anys i ens ha costat molt de poder canviar la tendència. Pensem que en aquest moment sí que l'Ajuntament ha fet un canvi del consistori en general, tots plegats hem fet un canvi de tendència en els números i sobretot en les intencions i en les ganes de poder encara modificar aquests números durant el curs perquè, doncs, això sigui més rellevant. Per Independents d'Esquerra probablement sigui el fet més transcendent des de que vam guanyar per primera vegada les eleccions i en el que veiem clarament que la tendència que agafem tots plegats és en la línia que Independents d'Esquerra ha defensat sempre des de fa 25 o 28 anys que estem en política municipal, no? I per això ens alegrem que sigui així i, evidentment, ens alegrem també que si hi ha altres grups que puguin congregar amb aquesta manera de fer, doncs que avancem junts amb això. Em sembla que és rellevant dir això, que tot i així els números també reflecteixen algunes millores en serveis socials, sobretot en manteniments, en mobilitat, que sí que van a la tendència que nosaltres defensem. I sobretot deixem obertes partides o vies per poder acabar de definir el que siguem capaços de fer durant aquests 6 mesos que ens queden d'aquest any, perquè de fet en el moment que aprovarem, tindrem els pressupostos ben operatius, ens quedarà la meitat de l'any. I per això també ja ho hem pagat i també ens comprometem a treballar perquè, doncs, el proper any, doncs, tinguem uns pressupostos a començament d'any i puguem exprimir-los al màxim per poder, doncs, recuperar tot el que puguem i aportar les noves coses que puguem de serveis de Santa Eulàlia, no?
per marcar tres o quatre coses, penso que és fonamental doncs, posar tots els sentits en què l'edifici de l'Escola Bressol no es deteriori més i es pugui arranjar el abans possible i que, a més d'arranjar-lo, hi donem un ús que justifiqui la inversió i justifiqui el poder gaudir d'aquest equipament que tenim, que ens sembla que és molt interessant, molt peculiar i que s'ha d'aprofitar doncs, a les seves característiques. No és un edifici qualsevol i, per tant, hem de poder gaudir-ne i també poder-ho gaudir a tots els ciutadans que puguem fer totes les activitats que faci falta. Sobretot marcades pel seu ús fonamental, que ha de ser l'escola bressol d'educació, de 0 a 3 anys sobretot, o més anys en funció del que fem, però sobretot això. També penso que en tema d'escombraries, de medi ambient, de reciclatge, doncs, les línies que s'han marcat durant ja aquest any són clarament definitòries de que la tendència doncs, serà recuperar un sistema que s'hi ha perdut i que és evident que era molt més sostenible, molt més econòmic en tots els sentits, també en moneda, però en tots els sentits ens sembla que és així i per tant, doncs, amb les millors que calgui, hem de poder acabar aquest procés durant el que ens queda de curs. I en quant a mobilitat, que ens sembla també que s'han fet alguns passos en sectors puntuals, però que hem de buscar una solució global pel municipi i això està clarament definit i amb això, doncs, tot i que ja s'ha dit, no entrarem directament a formar part del govern, estarem al costat, a darrere i en el moment que calgui davant del govern si és necessari perquè això pugui ser així. I per tant ens posem a disposició del govern per tirar endavant aquest pressupost, per poder-ho modificar en tot allò que calgui i perquè doncs, tots plegats doncs, arribem al final de curs contents amb el que hem fet aquest pressupost i amb un pressupost nou i proper i ben definit perquè el puguem desenvolupar durant tot l'any. Gràcies. Moltes gràcies, Pere. La veritat és que bueno, des de Polonis s'agraeix la confiança i, bueno, i el pas aquest que s'ha fet endavant que creiem bueno, que és... Portem ja molt temps així treballant, parlant-ho. De fet, al principi ja has comentat que era un pas que també ha costat, no? I bueno, per nosaltres, des que vam entrar al govern, fins ara també hi ha hagut una evolució i un canvi. Llavors, ho volem molt positiu i bueno, esperem tirar endavant actuacions i fer-ho bé. Si una altra intervenció, Esteve. Sí, bona tarda. Nosaltres sobre aquest pressupost d'aquest any, d'aquests 9.086.000 euros, n'hi ha 7.044.000 que formen part doncs, del funcionament de l'administració i dels serveis que dona l'Ajuntament al poble. Parlar dels ingressos doncs, és fàcil perquè realment hi ha unes ordenances fiscals que ja ho recullen prèviament i s'ha aprovat i per tant això no té problema. Les despeses són les que són i aquestes estan també ben comptabilitzades, per tant cap problema. Després queda les inversions, els 2.042.000 euros. I fent una miqueta d'anàlisi ràpid, veiem que un 70,41% doncs ve subvencionat per la Generalitat, per la Diputació Consorci del riu Besòs. No? La Generalitat sí que aporta doncs, 1.090.000, com bé has dit abans, en el qual doncs, és un 53% i ens resol un problema important, que és el col·lector d'aigües residuals que emet Can Maset. Això recordem que fa anys que el nostre Ajuntament doncs, ho tenia en els pressupostos anteriorment i que no es podia fer perquè la Generalitat no aportava els diners. Ara, si els tenim, doncs podem resoldre aquesta qüestió. És una obra que realment no llueix perquè quedarà tapada, però sí que és necessària, sí que és imprescindible, sí que és important fer-la pel tema mediambiental, sobretot, i també pels problemes que comporta el tema mediambiental si no es resolen bé. Per tant, nosaltres això ho trobem molt bé. També la partida de la Diputació, de 328.000 euros, que és un 16%, que ens ajuda doncs, a pavimentar una sèrie de camins del poble que són necessaris fer-ho i que realment doncs, ho trobem molt idoni i adequat en aquests moments. Perquè alguns fan temps que ho esperen i realment doncs, ara els hi arribarà la solució. No?
Després tenim els recursos propis, un 9,05% de 184.000 euros, bé, doncs, que això es distribueix en 24 partides de diferents imports. Bé, doncs podem pagar l'expropiació dels terrenys que en feu, els vehicles per la brigada, etc. Són coses necessàries i imprescindibles també, per tant ho trobem bé. Després hi ha la diputació, els préstecs que fa referència, 170.000 euros, un 8,32%. Home, això és important perquè, esclar, amb el projecte del camí fins a Lliçà, i el qual nosaltres hem de pagar 89.000 euros, que ens ho financien, de fet, a 10 anys sense interessos, i que la resta, 600.000 euros aproximadament, ho aporta la Diputació, doncs és una obra que, en fi, val la pena aprofitar-ho. Nosaltres, a més, estem d'acord en més mesura, perquè el nostre programa també portàvem una part d'aquest camí, fins al camí de la Serra, per tant, ens va molt bé a tots. I després es queda l'escola. L'escola Bressol, que és 240.000 euros, que bueno, sabem que aquesta escola, desgraciadament, doncs, es va fer 8 anys, 3 anys va funcionar, 5 ha estat buit, i ha sigut buit per les patologies greus que té aquest edifici. Aleshores, per això va posar aquella demanda, es va resoldre, doncs, de mutu acord entre tots, doncs, cobrar de les companyies, de les mútues, dels tècnics, i ara hem de destinar aquests 240.000 euros a l'escola aquesta. Això ho veiem bé. Nosaltres el que pensem en aquestes qüestions concretes és que primer hauríem de definir quin ús hi volem fer. Perquè tornar a ser escola Bressol, entenem que aquests moments amb l'escola de l'Alzina doncs és més que suficient per cobrir les necessitats dels nostres nadons del nostre municipi. Em sembla que avui en deia, no?, que eren 40 i pico, 43 places només, sobre de 97 o 98 que tenim, doncs estem per la meitat o menys de la meitat. Per tant, aquesta escola, aquest edifici, que és aquest equipament municipal, hauríem de destinar a altres usos. Un ús social, evidentment, ha de ser. Aquest ús, doncs, suposo que haurem d'haver unes reunions, haurem de discutir-ho, aviam quin ús li fem. No? I una vegada tinguem l'ús, doncs després haurem de fer, nosaltres creiem que s'hauria de fer un estudi tècnic econòmic per poder determinar l'adequació d'aquest edifici en l'ús que volem fer. I veure quines obres de reforma, de millora, d'ampliació s'hagin de fer. Abans que reparar l'edifici directament, perquè després, si hem de fer alguna ampliació, doncs igual aquella coberta no es dirà bé. Nosaltres, en el nostre programa, aquí dèiem un ús que posàvem, que era el de centre de dia. I això ho dèiem perquè actualment doncs, estem un 17% de la població de Santa Eulària major de 65 anys. I en els propers 8 anys, si mirem la curva de les piràmides d'edats, podem arribar a quasi bé al 25% en 8 anys. Per tant, aquest serà un ús que serà necessari cobrir aquestes necessitats. I per tant, aquest edifici o un altre haurem de destinar a aquesta qüestió. I també, per acabar, hi ha un tema que no entra en els pressupostos, però que simplement doncs, voldria deixar constància, és que nosaltres vam demanar a l'equip de govern, i ho vau recollir-ho, demanar a la Diputació que fes un projecte d'ordenació de l'entorn de la fàbrica. Creiem que és un element que la ràtio ús habitant és la més alta del municipi, perquè és la que s'utilitza més, i per tant allà tenim un problema actualment doncs, de pavimentar o ordenar amb si és una plaça dura o semidura, això ja ho veurem, això s'ha d'estudiar, s'ha d'analitzar, però sí que s'ha de resoldre l'aparcament, la pols, l'aigua de la pluja, en fi, totes aquestes qüestions, i creiem doncs, que si la Diputació doncs, es fa el projecte aquest any, després suposo que tot l'esforç que estem aquí, sobretot els d'Esquerra també tenen força doncs, a la Diputació, com nosaltres també, en aquests moments, doncs, treballarem per poder aconseguir els recursos per poder-ho fer i que l'any que ve pogués ser una realitat. Vist doncs, tot això, nosaltres en fi, votarem a favor d'aquests pressupostos. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, vam comentar l'altre dia que sí que ja està els tràmits que ho està fent la tècnica municipal per demanar el tema del projecte. I bé, bueno, veiem el tema de l'escola Bressol. És un tema que bueno, farem una reunió de tots els grups municipals bueno, per definir primer com s'ha de fer la licitació, com s'ha de fer i després també parlar del tema dels usos i llavors com plantejarem tot això que ens has comentat i llavors bueno, ho valorem entre tots. Bé, bueno. Un altre, si vol tenir intervenció. Bram.
Sí, bona tarda a tothom. Gràcies, alcalde. Bé, a mi m'agradaria articular la meva intervenció en tres eixos, que des del PSC pensem que són prou importants. Aquests tres eixos, primer parlarem de per què ens abstenim, perquè ja anunciem que ens abstindrem. En una segona part ens centrarem en l'acord que s'ha produït entre el Poble Unit i els companys d'Esquerra Republicana. I en una tercera part ens centrarem específicament en allò del que no se'n parla en aquest document. Bé, com deia, en aquesta primera part, en el per què ens abstenim, finalment ens trobem avui aquí en el debat més important de l'any. Debat que ha de marcar les actuacions del govern de Santa Eulàlia per aquest any. Aquest debat, novament, malauradament, s'inicia gairebé a la meitat de l'any en curs. Això vol dir que, malgrat el compromís del govern actual d'executar-lo a finals de l'any anterior i aprovar-lo abans del 31 de desembre, no podrà ser. Què vull dir amb això? Aquest fet no és menyspreable, ja que això implica que el govern ha perdut 5 mesos de l'actual any en el que estem per poder-lo executar. I això és important, perquè això ja ens va passar l'any passat i a final d'any ja sabem el que va passar. Ens trobem en un moment de la història democràtica de Santa Eulàlia molt singular, i és que per primera vegada tenim un govern minoritari al capdavant de la construcció del nostre poble. Aquesta opció, que és legítima, no és el que el Poble Unit va oferir a la ciutadania de Santa Eulàlia en el seu programa electoral. I és que, miren, en el seu programa electoral ens deien que mai donarien suport estable a cap partit que pretengui governar el poble en solitari o en coalicions que no tinguin en compte la gran majoria de la població local. Nosaltres, fa poc, li recordàvem al Poble Unit en un text que al ple municipal hi ha 5 opcions polítiques representades i també hi ha distintes varietats i possibilitats de construir aquesta majoria que ells ens van prometre, però que, com ja hem vist, segueixen defugint aquest debat tan prioritari i que pensem que és molt important. Com és natural, les nostres propostes de govern són diferents a les del govern municipal. Però per sobre d'això hi ha l'obligació de fer el que es promet, d'actuar d'acord amb allò que s'escriu. Perquè és que pensem que això és una qüestió de principis. L'acord amb Esquerra Republicana, com ho va ser l'acord amb el PSC de fa un any, encara que va en aquesta direcció, és insuficient. I per què creiem això? Perquè aquest nou acord és una majoria de ple, no el govern municipal, i per tant, el que ens va oferir el Poble Unit no s'ha complert. En aquest sentit, el govern minoritari de Santa Eulàlia creiem que hauria de tenir com a primera prioritat formar aquesta majoria, ja que això, aquesta majoria de govern, en legitimaria els criteris que regeixen les seves decisions. I en aquest sentit, sempre hem reclamat al Poble Unit que construeixi aquesta majoria, amb qui sigui, però que la construeixi, ja que el govern minoritari actual té múltiples opcions per construir-la i, per tant, si vol, ho pot fer, amb qui sigui, però que la construeixi, perquè és molt important que els criteris del govern vinguin legitimats per una majoria de govern. Com ja hem vist en votacions passades, quan s'ha volgut, aquesta majoria s'ha aconseguit. Per tant, nosaltres, en un exercici de responsabilitat democràtica, el 2016 vam signar un acord de mínims amb Poble Unit, amb la finalitat de facilitar l'aprovació del pressupost i d'aquesta manera deixar temps perquè el govern pogués activar les seves propostes. Calia que aquell govern comencés a caminar i en aquest sentit nosaltres hi vam apostar fort. El resultat ja l'hem explicat. Nosaltres vam complir l'acord, però el govern municipal encara té temes pendents. Com deia a l'inici de la meva intervenció, faré una segona part en la qual em centraré en l'acord entre el Poble Unit i Esquerra Republicana. Perdona, Independents Esquerra. Disculpa. El pressupost és l'expressió quantificada, valorada econòmicament, del programa del govern i de les accions que el govern pretén executar durant aquest any, o d'inversions fins al final del mandat. I això què vol dir? Doncs que l'acord entre Independents Esquerra i el Poble Unit és una iniciativa que va en la direcció que nosaltres hem reivindicat des de l'inici del mandat. La proposta de pressupost arriba al ple acompanyada d'un acord entre Poble Unit i Independents Esquerra que, segons ens informa l'alcalde, ha comportat 8 mesos de treball.
Malauradament, nosaltres, només fa tot just 4 dies que coneixem aquest acord. I, per tant, no fora seriós avalar-lo en aquestes condicions. No hem tingut temps material d'estudiar-lo a fons, de veure'l a fons, perquè és un document d'intencions. En aquest sentit, pensem que hem de retre comptes a la ciutadania, que avui prenem una votació molt important, la més important de l'any. I, per tant, cal valorar molt bé el que s'aprova i el que es decideix. Pel que es desprèn del mateix document, estem davant, com deia, d'un acord d'intencions. I en aquest sentit, pensem que les intencions no comporten pel govern municipal cap compromís específic d'actuació en cap sentit, ni cap obligació. I, per tant, com que no tenen una valoració econòmica, no poden estar reflectits al pressupost. En aquest document d'intencions només hi trobem 3 actuacions mínimament concretes i només una d'elles amb data d'execució, i és la reimplantació del Pep i la Laia, que diu que es farà durant l'any 2017. Les altres dues són un grup de treball al Consell Social per generar un catàleg de participació ciutadana i voluntariat i l'inici d'un pla director de desenvolupament del sector de la comunicació audiovisual a Santa Eulàlia, amb 2 accions sense data de realització. Pel que fa a la resta del document, tots són intencionalitats, sense cap concreció. En qualsevol cas, com ja he dit, des del PSC seguirem treballant i continuarem estudiant amb detall aquest document i prestarem l'atenció que requereix i seguirem treballant perquè hi hagi la majoria, sigui amb qui sigui. Que seguim insistint, creiem que això és prioritari, cal una majoria de govern, sigui amb qui sigui. Com deia al principi, em centraré en una tercera part en allò del que no se'n parla en aquest document. El document no compromet res en relació a un tema que pensem que és molt important, per la seva gravetat, com és l'atenció als ciutadans que es troben en situació de perill d'exclusió social i en relació a les mesures contra el risc de fractura social. Doncs únicament es fa esment en aconseguir recursos externs per realitzar actuacions de previsió en l'àmbit de la pobresa i estudiar i aconseguir recursos per les reformes d'habitatges del nostre poble, que alhora esdevinguin un factor de creixement de les empreses locals. Entenem que això i res és el mateix. Doncs d'entrada, no hi ha cap compromís específic de recursos propis per fer-hi front a aquests temes tan importants que aquí a Santa Eulàlia s'han tractat i que en el pressupost anterior van ser cabdals. En aquest sentit, en el pressupost de 2016, el PSC va incorporar una proposta feta en el pressupost d'un ajut per fer front a l'IBI, dotat amb una partida pressupostària de 5.000 euros, però que quan va arribar el moment, malgrat que ens vam oposar als criteris actuals defensats pel govern minoritari de Santa Eulàlia, han deixat fora a molta gent. Com ho constata el fet de que més de la meitat de la partida no s'hagi exhaurit? Aquí es posa en evidència novament la falta d'un govern majoritari. El document no diu res sobre com afrontar les desigualtats territorials del poble i la necessària integració dels barris, un altre tema que creiem que és importantíssim a Santa Eulàlia. Així ho hem dit des del primer dia i en aquesta línia hem treballat. Ho portàvem en el programa i totes les nostres propostes han anat en aquesta línia. Aquesta integració dels barris ha de comptar amb actuacions que millorin la sostenibilitat i permetin la consolidació urbana, superant de forma progressiva les conseqüències del desenvolupament i la gestió del sòl urbà que van donar lloc al creixement de Santa Eulàlia de Ronçana, amb l'objectiu de promoure una acció de govern inclusiva i participativa. En aquest sentit, que no deixi ningú a fora i que tampoc deixi de construir un poble més sostenible i urbanísticament més integrat. Les propostes que van fer sobre el Consell de Barris i la partida de manteniments tampoc es van crear quan tocaven, el que, en la nostra opinió, ens hauria permès que el Consell de Barris pogués intervenir en el debat de la partida de manteniments d'aquest pressupost. Aquest debat, entenem, que hauria d'haver permès l'elaboració de plans específics barri per barri que contemplin les necessitats de cada barri i que no s'han fet. Tampoc aquest document esmenta com atendre el sanejament financer de la hisenda local, en forma d'un pla que faci possible fer front als requeriments del deute municipal acumulat amb l'objectiu de restituir l'equilibri de les finances municipals, que també creiem que és molt important en un context de crisi com el que encara ens estem sortint. En aquest sentit,
La conferència pública acordada el 2016 entre el PSC i el Poble Unit per explicar la reestructuració del deute i el sanejament local, millor ni en parlem, perquè tots sabem que no s'ha fet. Aquest document tampoc no diu res d'ampliar la cobertura de Canal 7 perquè arribi a tots els barris i que només nosaltres vàrem plantejar en el debat que es va fer del pressupost de Canal 7. Hem de cuidar aquest valuós patrimoni i pensem que la millor manera de cuidar-lo és garantir que tots els veïns del poble el puguin gaudir. Acció que vam proposar com a element prioritari dins del pressupost de Canal 7 i que fins que no ho vam plantejar no ho vam veure per enlloc. Una vegada més, les propostes del govern, encara que només siguin intencions, surten d'iniciatives de l'oposició. Aquesta vegada de la mà dels companys d'Independents Esquerra. Aquesta és una nova ocasió per exercir la política. Tasca per la que heu estat elegits, que consisteix en governar i construir majories de govern. Desitgem que aquest acord puntual vagi més enllà i esperem que serveixi perquè finalment tinguem un govern majoritari al capdavant. Ho he dit abans, amb qui sigui. Poble Unit té diferents opcions per construir aquesta majoria amb qui sigui. Perquè així ho van prometre ells. Aquesta majoria ha de fixar els criteris de la majoria com a línies a seguir per al desenvolupament del nostre poble, amb objectius i projectes clars i concrets a l'hora de prendre decisions. Per tant, a l'espera de que tinguem un govern majoritari i un projecte material i concret de poble, més enllà de les intencions, però sobretot per respecte i amb la voluntat de poder estudiar a fons aquesta nova proposta que va en la línia de construir aquesta majoria, des del PSC ens abstindrem amb la votació del pressupost. Bé, Abraham. Bé, només a puntualitzar que l'acord aquest que s'ha arribat amb Esquerra, des d'un principi, ja, si has llegit el primer punt, ja parla, diguéssim, de confiances, vale, de sinergies i d'actuacions que ja s'està fent a nivell municipal i que es volen potenciar. No, des del principi no ens hem amagat de que no concreta res en cap punt, ni dades, ni en quantitat, ni en temps, però que les intencions i les voluntats són arribar-hi a objectius que tenim en comú. Val? Dius que en benestar social no, que es deixen ja moltes mancances i que no s'ha ampliat. Si mires el pressupost, benestar social s'ha augmentat la despesa en 39.209 euros, val? De lo que és, si ho mires per programes, i també comentes que l'acció social s'augmenta en 39.209 euros. Això crec que, a més, amb la tendència que tenim del govern, que demostra que el govern de Poble Unit, més tots els regidors que ja estan al darrere apoyant-lo, és un govern que aposta per les polítiques socials, com crec que s'ha demostrat en aquest any i mig que estem, que a més activament hi estem al 100%, val? Buscant recursos, com dius que es busquen recursos, fent tasques des de apartat tècnic, voluntariat, i es busquen tots els mitjans per donar cobertura a la gent que té problemes socials i necessitats a Santa Eulàlia. I llavors també comentes que en Canal 7 que no es té en compte, si mires el pressupost, tenim en total, hi ha 5.000 euros pel Canal 7 pel tema d'inversions amb antenes, en el cas de que fes falta, i després teníem 2.000 euros més, que era... Quina partida era l'altra? El que es va comentar de Canal 7, o sigui, en les inversions hi és, o sigui, ja està posat, que són 5.000 euros, i a més ho fica, en adquisició antenes, 7 comunicació, llavors... Tot això en el pressupost hi és. Conforme al nostre programa polític que estàs aquí mostrant així, ho vam elaborar nosaltres i el coneixem perfectament. I a més, en el punt aquest és un debat que vam tindre molt intensament a Poble Unit i el que venia a dir, de fet, si mires llavors quan sortien les notícies, que sortíem a Canal 7 i anàvem parlant, és que dèiem que no és de Poble Unit el que sortís l'alcalde més votat o la persona que fos la més votada, el partit més votat, nosaltres li donaríem el nostre vot perquè fos alcalde sense entrar a govern. O sigui, tots el vostre grup entenc que aposta perquè hi hagi governs amb majories, en canvi el nostre grup aposta perquè hi hagi governs amb minories. Ens hem trobat que ara el govern estem nosaltres en minoria, però en aquest programa el que venia a dir és nosaltres no cal que entrem a govern, treballarem pel municipi i en el cas
que veiem que hi ha alguna cosa que no ens agrada, com que no estem a dins del govern, direm, ei, per aquí no anem bé. I llavors el que entenem és que qualsevol cosa que no es vegi bé, el fet de ser un govern en minoria no serà un govern mai autoritari de tirar a podre moltes coses, perquè saps que en tot moment des de l'oposició es poden barrar les portes. Llavors nosaltres el que busquem és el consens amb tota la gent. També tenim amb el consens, lligant amb això del consens, jo crec que un pressupost que en aquests moments, i que Iniciativa també ens ha manifestat, que ens votaria segurament a favor, de 13 regidors del municipi, que 13 apostin per aquest pressupost, home, jo crec que és un bon pressupost pel municipi. 13, per si vols canviar d'opinió, ens votes al final afirmativament, no? Però sí, de 13 regidors, 12 ens voten a favor. Llavors, nosaltres per això ho valorem molt positivament. O sigui, és la feina que hem de fer. Si realment estiguéssim, que ho féssim, jo suposo, molt malament, o haguéssim fet una nyapa molt gran, actualment aquí tindríem una revolució contra nosaltres. Llavors, bueno, és la manera de pensar que tenim vosaltres, que per ser un govern en majoria s'ha d'entrar a govern i hem de que estiguin aquí, que els membres del govern siguin 7, 8, 9 o més. Llavors, bueno, nosaltres actualment estem en un govern de minoria per aquestes circumstàncies, que és el que porta a les eleccions, estem en minoria, i bé, anem treballant, i la veritat és que des de la minoria ens estem sentint, no anava a dir còmodes o incòmodes, sí que hi ha moments que dius el pressupost, avui anem una mica tard, perquè busquem un consens en totes les parts. També entenc que amb aquest acord, aquí és com si anéssim amb un cotxe, fiquem una marxa més directa, val? I tirarem endavant més ràpid els temes, però bé, també s'ha de dir que per part de l'oposició, tot i estar en minoria, doncs la gent ha col·laborat i en el primer any, per exemple, dius, ostres, que nosaltres el primer any vam fer unes aportacions i això, i de fet aquestes aportacions en aquest cas també estan recollides. D'Independents Esquerra també ens ha fet alguna aportació, també estan aquí recollides. Del tema de Convergència que s'ha parlat, també Iniciativa, per exemple, ens diu, ostres, el tema social i tal. I també em sembla que no, però tot està aquí recollit, perquè al final, durant l'any, anem escoltant a la gent i tot el que anem recollint ho posem en el pressupost. Però el pressupost perquè creiem que és el bo pel municipi. Llavors, que anem una mica tard amb el tema de pressupost, bueno, esperem que amb l'acord aquest que hem arribat amb Esquerra i que quan presentem les intencions i que anem més per feina, segurament el pròxim any potser serà més ràpid, però presentar un pressupost al gener no sé, vol dir que sigui més bo que presentar-lo al maig. Llavors, nosaltres el que busquem és que sigui el millor pressupost per tothom. Llavors, si per fer el pressupost hem de tardar un mes més, doncs mira, tardarem un mes més i ja apretarem el cul per l'altra banda per tirar endavant tot el que toca en el pressupost. Bueno, sí, bueno. Ah, bueno, sí, ja... Puc? Sí, però bueno... Si no t'importa, si em permets... Sí, digues. Sí, alcalde, bé, novament, bueno, diverses coses. Primera, jo he centrat la meva intervenció en bastanta part en el document que se'ns ha posat sobre la taula. El document. I moltes de les coses que he comentat, pràcticament totes, van en la mà del document. Per tant, aquí, moltes de les coses que tu dius, segueixo constatant que aquest document se'ns ha entregat ara fa poc, que aquest document són intencions i, per tant, aquest document no lliga a ningú. Seguim constatant que no tenim una majoria de govern, malgrat que ara hi hagi una nova majoria, com va haver-hi una majoria en el passat, però no hi ha una majoria de govern. I, per tant, en última instància, com ja hem pogut comprovar aquest any, els criteris del govern són determinants. És així. Ara i sempre. És així. Mentre no tinguem un govern majoritari, els criteris del govern són determinants. I en aquest sentit ens ho heu demostrat. Varen pactar una partida de l'IBI i després vau posar uns criteris que no hi vam estar d'acord. I malgrat no hi estar d'acord, ens vareu dir, si no n'hi ha prou diners, ho ampliarem. No només no n'hi ha hagut prou, sinó que han quedat així. I ho vàrem dir, que això passaria. Ho vàrem dir, que no ajudaríem a totes les famílies que calia. Ho vàrem dir, que deixaríem fora molta gent. I això va ser. Per tant, quan dius que aquest govern escolta a l'oposició i ho integra quan va en la línia del que aquest govern vol. Perquè és que això és el que fan els governs. L'oposició controla el govern. Com a molt l'oposició pot fer el que està fent avui aquí, denunciant allò que no fa el govern. I mentre no tinguem un govern majoritari a Santa Eulàlia, més enllà de les intencions, jo no he dit que no ens hi puguem sumar en aquestes intencions, jo no ho he dit. Jo m'hi estic abstenint. I m'estic abstenint perquè aquest document que fa 8 mesos que s'està treballant no l'hem tingut fins a dia d'avui. I torno a dir-ho, nosaltres devem comptes a la ciutadania, els que estan aquí, a ells. Ells, com nosaltres, han vist aquest document, els que hagin entrat a la web,
perquè jo he de dir que me l'he descarregat de la web municipal, sí, se l'han pogut llegir. I per tant, per responsabilitat política, per una qüestió de principis, alcalde, per això no votem que no, ens abstenim, ens al contrari. Sí, moltes de les coses que aquí es plantegen, nosaltres ja estem d'acord, som impulsors, ja ho hem dit, aquesta majoria va en la línia de que nosaltres hem dit, ojalà vosaltres d'una vegada per totes formeu una majoria de govern amb qui sigui, amb el PDeCAT, amb els companys d'Esquerra, amb Iniciativa, amb nosaltres, amb tots, ojalà, només faltaria. Aquest ha de ser l'objectiu principal, perquè això, alcalde, legitimaria les decisions que pren el govern, que a dia d'avui només estan legitimades per al vostre criteri, perquè ja ho hem vist i perquè això no s'ha complert. Perquè després d'aprovar un pressupost hem vist que la línia del govern ha sigut amb la línia de decidir allò que el govern decidia. I en aquest sentit, els compromisos són molt importants, alcalde. He portat aquest document perquè aquest document és un contracte. És un contracte amb la ciutadania, alcalde. Estem parlant de construir una futura república i ens hem de comprometre des d'avui a complir el que diem. Perquè si no, som com altres formacions polítiques que diuen una cosa i després en fan una altra. I entenc que vosaltres no sou així. Per tant, jo em remeto al que diu aquí i ho torno a llegir per si no ha quedat prou clar. No donarem suport estable a cap partit que pretengui governar el poble en solitari. És el que esteu fent vosaltres, o no? Esteu governant en solitari. És legítim, si ningú qüestiona. Només demanem una majoria de govern, amb qui sigui, perquè això és el que legitima. Això és el que fan els governs, us ho hem dit des del primer moment. Qualsevol govern en la història de Santa Eulàlia, el primer que ha fet, fins i tot el govern anterior, que sabem com va acabar, va constituir una majoria de govern. I mentre això no sigui així, malauradament, les decisions que es prenguin a Santa Eulàlia aniran precedides del criteri del govern. I ja està. Només és constatar una realitat. Val. Gràcies, Abraham. Ramon, volies comentar? Només un segon, perquè ja que parlem d'aquest document, nosaltres tenim molta transcendència en aquest document, molta. L'hem tingut a les mans com l'hem tingut acabat, senzillament. No ha sigut un document improvisat, no vull pas justificar res, perquè no em cal. És un document que ha portat molta feina, és un document que és un resum de tota aquesta feina. Sobre la textualitat, ara podria dedicar-hi molta estona a explicar tota la textualitat, com s'hi ha arribat. Però com que no en tinc gaires ganes, ni cal, perquè és un bon resum, només vull dir que el govern actual de Santa Eulàlia té una majoria en el ple. La té estable sempre que tots plegats, amb aquest compromís que hem pres, siguem capaços de mantenir-lo, fer-lo florir i fer-lo augmentar a partir d'aquesta confiança que deia l'alcalde i que ens sembla que és un element bàsic. Sobre qüestions concretes, doncs n'hi ha alguna de molt concreta. La més concreta és la que diu que aquest document té vigència no ara per aquest any, no ara per aquest any i l'any que ve, no ara per aquest any, l'any que ve i l'altre, sinó que té una vigència que va més enllà d'aquesta legislatura. Per tant, ens sembla que això, només això, ja és una concreció tan evident que a nosaltres ens fa redir una altra vegada el que ha dit el Pere, que des de el Pere Cabot, des del moment que havíem guanyat eleccions, segurament és el moment que per nosaltres és més important des de fa molts anys. Ens sembla molt important. Evidentment que queden coses fora d'aquest document. Per exemple, tu has dit que en el, no ho he entès bé, em sembla, tu has dit que en el programa, que no és un contracte, que és un programa, doncs que en aquest programa doncs estem pensant en fer la república i t'incluïes, no sé si ho he entès malament, segurament ho he entès malament, però ho he entès malament, no passa res. A vegades segon ja t'adur. Justament aquest tema no forma part d'aquest document, si us hi fixeu, no forma part. Això vol dir que no treballarem per la república que volem? Home, no, estem molt d'acord en això. Tant és així que tant l'actuació del govern com la nostra actuació des de l'oposició en aquest punt, igual com també amb el PDeCAT, doncs coincidim plenament. És a dir, si això no forma part del nostre ADN, doncs no ens haguéssim posat d'acord. Una altra cosa que tu dius que no està gaire especificada en el document, no ho sé si està especificada, la pobresa i els refugiats. Home,
estem, no està gaire especificada, dius, bé, en tot cas, sí que saps que hi ha uns grups de treball que estan treballant profundament en aquests temes des de fa molt de temps. Aquest grup de treball, del qual en forma part doncs, gent diversa, doncs, no diré pas que sentarà el catecisme del que faci aquest municipi, però bastant, perquè justament perquè les persones que en formen part d'aquesta, o entre altres persones, també n'hi ha que formen part d'aquesta majoria que s'està establint a partir d'avui. Vull dir que hi haurà unes actuacions que seran molt concretes, que tampoc no les hem detallades, oi, Anna, però que n'hi haurà de molt concretes. Bé, amb això vull dir que aquest pressupost és important, n'estem contents, i a més marca una tendència dintre d'un procés que ens fa estar no només contents, sinó esperançats. I a més tenim la confiança que aquesta esperança no es trencarà, sinó que augmentarà i que significa a més un, diguem, un moment de, per nosaltres, no pas de relax, sinó de compromís, i que aquest compromís el prenem amb tot el que significa. Vol dir això que des d'ara, com hem fet, però des d'ara també fins quan sigui, ens comprometem a seguir aquests principis bàsics, que no són paper mullat, que fixa't si ho hem fet transparentment, que formen part de la memòria que l'alcalde presenta, que per tant en la web, en el dia després que els vam signar, doncs van sortir publicats, per tant són d'una transparència absoluta i seran segurament el principi d'un procés que anirà molt més enllà. En el seu cas, Elvira, podries parlar? Passem a l'Elvira. Bona tarda a tothom. Bé, nosaltres, primer per parlar dels pressupostos, votarem que sí als pressupostos, perquè ens sembla que són uns pressupostos justos, els recursos són els que són, els que hi ha, no es pot fer gran cosa, però ens sembla interessant que es dediqui part del pressupost a qüestions molt bàsiques com és l'enllumenat, o sigui, serveis bàsics que s'ha de fer. També ens sembla molt bé que es destinin 15.000 euros més a educació, això també ho veiem com a molt positiu, i finalment que hi ha 34.455 euros més a serveis socials. Llavors, bueno, per no extendre'm, jo crec que aquests tres punts són molt, molt importants i és per aquesta raó que sí, que votarem a favor, com ja sabíeu. I pel que fa al document aquest, Pla d'Actuació Municipal de Poble Unit i Independents d'Esquerra, a nosaltres ens sembla molt bé que oposició i govern s'hagin posat, o sigui, d'acord, no?, en fer un document de mínims i un compromís a llarg plaç. Això ens sembla molt bé, la veritat, estem contents i us felicitem, molt bé. I hi ha coses que ens agraden molt i bueno, a mi personalment el que més m'agrada és el primer paràgraf que parla de la confiança, ho trobo genial, ens ha agradat molt. I també, sobretot, la part d'ensenyament, no? El fet de recuperar el projecte educatiu de poble, el Pep i la Laia, això ens sembla també fantàstic. Per la resta, no podem dir res malament, o sigui, el trobem bé, però trobem a faltar coses molt importants. A veure, jo penso que, bueno, que hagués estat bé, nosaltres aquest document el vam conèixer fa una setmana, em sembla que era dimarts, i bueno, és curt, vull dir, hem tingut temps de llegir-lo i analitzar-lo perquè són tres fulls, però ens hauria agradat que ens haguéssiu comentat abans i poder fer aportacions que creiem importants i que potser vosaltres haguéssiu estat d'acord d'incloure aquestes aportacions. No sé, per exemple, la més important, no? Parlar de la pobresa energètica, o sigui, que cap família passi fred, no? que això és essencial, que cap família tingui problemes per il·luminar casa seva, o sigui, l'electricitat, el gasoil, l'aigua, no? Això és molt important. Això és un, bueno. I la segona cosa és els desnonaments. Aquí a la Vall d'Altenes tenim
tenim gent que està treballant, bueno, ja sabeu, no? La PA, que estan molt actius i que treballen molt bé i que, bueno, que ens poden orientar, ajudar i tot el que calgui. I aquests dos punts els trobo, bueno, que no hi són i que hi haurien de ser. Potser una mica la part de participació també es podria haver ampliat una mica, però per la resta molt bé. Per tant, també, bueno, ja ho vam dir, eh? Ho vam comentar que el signaríem. I això és tot. Bé, moltes gràcies, Albina. Bé, si en cas, doncs passem a... que és per puntualitzar alguna cosa, Abraham, perquè em sembla que clar, que... No, s'ha demanat. Sigues breu. Sigues breu. Bé, gràcies, alcalde. Bé, lamento que una abstenció sigui vista com a algo negatiu quan hem tingut altres votacions on les abstencions han sigut vistes com a algo positiu. Nosaltres no estem votant en contra del pressupost, ens abstenim. I per tant, això no tanca cap porta. Només estem reivindicant que, malgrat heu estat treballant durant 8 mesos amb un document d'intencions, no hi hem pogut opinar i ens hauria agradat opinar. Ja ho he dit, molts d'aquests assumptes. El per què no ho hem pogut fer abans? Bueno, potser ho podem fer a partir d'ara. Com tu molt bé dius, aquest és un document de llarg recorregut, però és que aquí estem parlant del pressupost. Això està molt bé, de futur, i tant. I només faltaria. Vosaltres que heu governat i sabeu què vol dir governar, sabeu, i nosaltres també, evidentment, i per això, com que hem governat, sabeu que és molt important establir un document de pacte per formar un govern majoritari, on s'estableixen les línies a seguir. Que aquest document està molt bé, si és que no ho critico pas, només dic que trobo mancances, i les mancances que creiem que són que he explicat del Canal 7, que celebro que una nova proposta de l'oposició s'hagi incorporat en el pressupost. És que, de fet, vosaltres ho sabeu, ens van estar detallant tot el que es faria, tal, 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 i jo vaig exposar que creia que trobava a faltar aquella partida, i no hi era. I se'ns va dir que es faria un informe i s'estudiaria i tal. I després el govern va decidir, i així ens va informar, mira, saps què? Incorporem la partida. Benvinguda sigui. És que crec que és important. Una televisió pública ha de garantir que tots els veïns la puguem veure. Si això ja ho hem dit. Això garantitza el seu futur. És un patrimoni. Nosaltres no ho qüestionem. Si ho celebrem... Ara bé, insistir que mentre no hi hagi un govern majoritari, el criteri, malgrat la intenció, malgrat la confiança, em sembla que tu també ho has dit, això perdurarà en el temps i es mantindrà sempre i quan el govern no canviï de criteri. És això el que estem dient. Si el govern canvia de criteri, l'oposició no hi podrà fer res. Bueno, sí que podrà fer, evidentment, però no podrà fer res. Si el govern es tanca en banda, com ja ens ha demostrat alguna vegada, serà així. I per això reclamem això, només això. Bueno, en cap moment hem dit que una abstenció fos negativa ni positiva. Però bé, passem a les votacions. Vots a favor? Abstencions? Passem en el següent punt. Vale, que seria l'aprovació de l'addenda del conveni de desplegament de l'exercici de la competència de l'Ajuntament de la gestió dels serveis de recollida i transport de les fraccions orgàniques, cartró i paper. En vas o resta, esporga? I voluminosos en el Consorci de Gestió de Residus de l'Eix Oriental. Comentarà Jordi Oriós, el regidor. Bé, bona tarda a tothom. Bé, com sabeu, el passat gener es va fer un canvi de proveïdor en el servei de recollida de residus en el municipi. Vam passar a Sabossa. Una de les coses que implicava era l'abandonament dels models de licitació per fer un conveni interadministratiu. Aquest conveni interadministratiu, a l'hora de redactar-lo, es va basar en les valoracions que teníem de l'anterior licitació. Érem conscients de que això està sotmès a certs perfilats durant la seva vida útil del mateix, no? En aquest cas, el perfilat, la modificació que es proposa, és un suplement anual de 3.241 euros en concepte de retribucions pel personal,
ja que no s'ajustaven les hores que teòricament feia el personal amb les hores que realment estan fent. Llavors, com que també creiem que la justícia social i la justícia econòmica era un dels valors que ens van fer anar cap a Sabossa, creiem que és important que la gent cobri justament pel que treballa. En aquest cas, els nostres treballadors de recollida treballen més del que els hi tocaria i, per tant, creiem que és just retribuir-los en la seva totalitat amb aquests 3.241,74 euros d'ajustament anual. Una altra partida, com bé se sap, qualsevol que circuli una mica pel municipi, hi ha un problema bastant greu d'indeguts, d'aportacions indegudes al voltant dels contenidors. Això, la vehiculació oficial és a través de diverses vies, una d'elles és la deixalleria i una altra és la recollida de voluminosos a domicili. Com que som conscients que s'han de fer les coses fàcils, s'ha d'intentar que el ciutadà ho tingui el més fàcil possible i donat el gran volum de voluminosos que trobem pel municipi i donat que la gent que amb tota la bona fe doncs, truca per fer aquesta recollida se'ls està donant un temps d'espera que creiem que és superior al que hauria, el que també proposem en aquest segon punt és doblar el sistema de recollida de voluminosos a domicili perquè no hi hagin aquestes esperes i intentem que això també tindrà un impacte amb els voluminosos que apareguin els indeguts al voltant dels contenidors i això és una aportació econòmica anual de 6.150 euros amb 66. Al final els dos volums, 3.200 i 6.150, són volums petits, diguem, pel total que estem acostumats a treballar, però ja que es tracta d'una addenda d'un conveni interadministratiu, tot i ser volums petits, és necessari l'aprovació en ple municipal i per això ho portem a l'aprovació del ple. Si hi ha alguna intervenció? Nosaltres votarem afirmativament i a més volem remarcar que ja n'estàvem informats de fa temps, tots plegats. S'ha parlat. I en aquest punt m'aturo un segon per dir que la Comissió Mediambiental està treballant bé i seguint doncs, un índex que ens vam autoimposar. N'estem molt satisfets i en aquest document que estàvem parlant doncs, també hi fem referència que el final dels treballs d'aquesta Comissió Mediambiental coincidirà amb un debat que en el moment que comenci seguint aquell ordre serà a partir de l'octubre, no sé quan era exactament, a partir de totes les informacions que tenim, i bé, doncs, aquesta addenda doncs, era necessària doncs, de... també segurament, com tota la resta d'informacions que hem anat tenint, d'aquest debat que al final de la comissió deliberarà i farà alguna proposta que esperem que sigui doncs, el millor pel poble. Hi ha alguna altra intervenció? Sí, Francesc? Sí, nosaltres votarem també a favor d'aquesta addenda, d'aquesta modificació, perquè entenem que bueno, és de sentit comú fer-ho així, no? Però sí que ens agradaria matisar i deixar constància que quan es va plantejar el canvi de proveïdor per fer la recollida, es va fer un càlcul fent el comparatiu del cost que es tenia en el moment, fa uns mesos quan es va fer, amb el cost previst per l'empresa Sabossa. Nosaltres el que vàrem plantejar és que aquest comparatiu enteníem que era erroni, perquè el que es tenia de fer era no comparar el que s'estava pagant amb el pressupost que es preveia, sinó el cost que tindria fer una nova licitació, és a dir, el cost que resultaria si es fes una nova licitació i el cost de pressupost que ens presentava Sabossa. El diferencial que teníem d'estalvi amb els càlculs que vau presentar des del govern en base al cost que teníem, no portem xifres, no hem preparat les dades, però així de memòria eren uns que nosaltres fent els càlculs amb la previsió del comparatiu que enteníem que es tenia de fer, si no recordo malament, se'ns quedaven entre uns 6-7.000 euros d'estalvi. I parlo de memòria, no voldria ara dir cap disbarat, però se m'ha recordat que eren 6-7.000 euros. I vam advertir que estàvem parlant de previsions i que segurament aquests costos, aquests diferencials que teníem a final de recorregut no serien aquests. I sospesàvem si realment valia la pena, sense tenir en compte les dades reals, si era prudent o no
fer aquest canvi. Bé, com ja he dit, votarem a favor perquè entenem que és de sentit comú, però que s'hagi fet aquesta modificació ara vol dir realment que no estàvem desencaminats quan nosaltres vam fer aquella exposició i aquell anàlisi. Esperem que amb aquests 3.000 euros quedi ajustada la totalitat de desviacions que hi hagi, perquè si hem de fer una altra desviació de 3.000 euros més, ja pràcticament ens quedem sense marge real. Vull dir, ens quedaríem pràcticament allà on estàvem. Sí, sí i no. Si no recordo malament, em sembla que l'informe d'intervenció estava entorn a... Sí que era cert que es va fer amb la comparativa de l'últim d'Urbacer amb el primer de Sabós, estava entorn a uns 40.000 euros. De totes maneres, fem un pressupòsit quan vosaltres feu aquesta afirmació, que és que la nova licitació baixaria el preu, no? Baixaria una baixada de nova licitació. Clar, això donat que la pròpia execució de la recollida estava implicant més hores a Urbacer de les que tenien a la licitació, cosa que quan l'hem adquirit nosaltres hem sigut conscients, no sé si seria així, perquè Urbacer, en aquest final de la seva vida útil, de la seva licitació, el que estava segur és que passava els treballadors es passaven més hores a sobre el camió recollint contenidors del que teòricament tocava. Per això hem tingut que fer aquesta modificació a l'alça. Doncs, aquesta consideració prèvia d'aquesta baixada de licitació no sé si es produiria. I al final això, a part, encara que estiguéssim parlant del mateix import, encara que estiguéssim parlant de que fem la pau i és el mateix, estem parlant d'un model de justícia social, d'un model de gestió pública, d'un model de proximitat, que jo, per mi personalment, només per això valdria la pena. A part que econòmicament segueixo considerant que encara ens surt molt positiu. Però sí, evidentment, és licitacions a futur, és una discussió que la podríem allargar tant com volguéssim. Sí. Bueno, jo també voldria puntualitzar que, a més, augmentem la freqüència de recollida dels trastos. Abraham? Gràcies, alcalde. Bé, nosaltres votarem a favor, però també m'agradaria aportar una miqueta més d'informació, perquè és el que sempre acostumem a dir, no? Els que estem en aquest sector coneixem molt bé i de què va i tot, però potser a vegades els veïns doncs, o no ho acaben de saber ben bé o del que parlem i tal. Jo, en aquest sentit, celebro el canvi que ha fet Santa Eulàlia per una aposta pública. Sabosa és una empresa pública, que no privada, és una empresa que depèn del Consorci de Residus del qual ja en formaven part i, per tant, no deixa de ser que surt dels nostres diners. El canvi ja hem pogut comprovar, com ja ens han explicat, que ha implicat una reducció dels diners. Però és que aquest canvi va molt més enllà, perquè, com deien, també és una qüestió de justícia social. Els treballadors, actualment, estan supercontents de poder formar part d'una empresa pública, perquè aquesta empresa pública està garantint que les seves condicions de treball siguin dignes. Aquesta empresa pública, com que és pública i és nostra, és que som nosaltres. Aquesta empresa pública ens permetrà fer els canvis que facin falta. Quan fem una licitació, ho fem al principi. Decidim, en principi, un teòric i després no podem canviar. Amb Sabosa ho podem fer. Amb Sabosa estem apostant pel sector públic i ja ens està demostrant que aquest canvi no és un brindis al sol, sinó que és palpable i és tangible. I en aquest sentit, dir que el Consell de Medi Ambient està funcionant molt bé, està funcionant amb un pla de treball que van proposar els companys d'Esquerra i que va ser molt benvingut, on van marcar els plaços, on van marcar com treballaríem, què faríem i de quina manera, i estem en una fase de recollida d'informació i els que són membres ja ho saben. I creiem que és important perquè anem en la línia de recuperar el que aquí a Santa Eulàlia havia sigut una realitat i és una bona gestió dels residus. I que sempre ho hem dit, és molt important la gestió dels residus pel futur però també pel present. I ara mateix, malgrat que encara estiguem amb taxes de recollida no les òptimes, anem en la línia de revertir això. Perquè aquí, recordem que aquí havíem arribat a cotes del 80%. I aquesta és la línia. No ens hem de restringir al 50% que ens marca la Unió Europea. Hem de poder ser més. Hem de tornar a ser referents. Santa Eulàlia ho havia sigut. I en aquesta línia, jo crec que ho aconseguirem, perquè de moment tots els membres del Consell ho tenim bastant clar. Mira, bueno, per si ningú vol dir res, doncs passem a les votacions. Vots a favor?
Val, i bueno, fins aquí el preextraordinari d'avui. Gràcies a tothom per vindre.